A la Lliga Elite, victòria en remuntada del Sabadell B. El Granollers es va avançar en el marcador amb la diana d'Omar Canté. Els arlequinats van reaccionar amb un gol de cap de Miquel Ostrell en una centrada de servei de banda. I en el 89, culminació de la remuntada local. Triangulació ràpida i Elia Camara defineix molt bé en l'1 contra 1. La pissarra de l'Atlètic Lleida va donar els seus fruits amb el gol de Youssef Ouakati en el minut 22. El Vic, però, també va demostrar el seu potencial en el joc aeri. Max Morell va saltar més que ningú per a fer l'empat i repartir un punt per cada equip. Entrenador nou, victòria segura. El Palamós va canviar de tècnic la setmana passada i s'estrenava Javi Salamero a la banqueta palamosina. El Degà va vèncer per la mínima amb el gol de Marc Lloret, que fa que el Palamós surti del descens.